Yo tengo un montón de cosas preparadas, pero es que creo que voy a improvisar. Lo primero que se me ocurre, antes de emocionarme más de la cuenta, hoy es el aniversario del programa, que sepáis que hoy cumple este programa 13 años. Yo me he olvidado de los caramelos, mea culpa, porque estaba previsto que compráramos caramelitos, pero esta semana me ha desbordado la situación familiar y no he podido, no me he acordado, la verdad es que no me he acordado. A mí lo primero que se me ocurre es daros las gracias. Gracias de corazón, porque siempre hay muchísima gente cuando organizamos esta jornada. Cada año alucinamos, pensamos, este año no vendrá tanta gente, estarán cansados, ya nos conocen, ya saben de qué vamos, vamos a explicarle otra vez lo mismo y no van a venir. Y luego va y se llena la sala. Entonces, gracias. Construir una metodología de trabajo no es fácil, no es una cosa que se hace de un día para otro. Ni siquiera estamos utilizando una metodología de trabajo. Creo que hemos hecho un compendio de muchas metodologías y hemos hecho un método, una forma de llevar esto al territorio que es muy particular nuestra, pero es muy particular nuestra porque realmente le hemos puesto mucho de nosotros. O sea, cuando este programa se crea se podía haber hecho de muchísimas maneras, se podía haber hecho de una forma muy protocolaria, aplicando unos protocolos, diciéndole a la gente lo que tenía que hacer, y nosotros optamos por una idea absolutamente diferente, que es la mirada más mediadora, más de acercarte a conocer al otro y de empoderar al otro y de escucharle y de saber y estar absolutamente convencido de que la solución la tienen ellos, no la tenemos nosotros. La solución está en cada uno de nosotros, cada uno con sus medios, y cuanto son más gente, hay más medios, hay más recursos y podemos innovar más y podemos crear más. Entonces, esto no es un método que sea de Rubert y de Ana, es un método que nosotros hemos ido alimentando con vuestras experiencias, con vuestras aportaciones, con las cosas que hemos ido viviendo también con toda la gente a la que hemos acompañado y que también nos acompaña. Sabéis que venimos del campo de la mediación. Para los que no lo sepáis, somos educadores sociales, primero, después nos especializamos en la mediación y después llegamos a la prevención, pero realmente estas cosas están totalmente ligadas, o sea, no es una cosa que esté compartimentada con otra. Y el programa se llama de apoyo a la prevención y a la mediación comunitaria, desde la perspectiva comunitaria. La mediación, pensad que una cosa que creo que hemos intentado hacer es utilizar todas las herramientas y la filosofía de la mediación para llevarlas al campo comunitario, donde ya existe, pero hacerlo aflorar, hacer que la gente sea consciente de que todas esas herramientas, la gente está continuamente, cada día, resolviendo conflictos. Cada día, cada uno de vosotros y de vosotras en vuestro lugar de trabajo está intentando resolver un conflicto, ya sea con los usuarios, que no me gusta esta palabra, pero es la que se suele usar, con las personas que atendemos o incluso entre los compañeros, etcétera. Entonces, tenemos herramientas, pero como decían mis compañeros antes que yo, están desordenadas, no somos muy conscientes, no sabemos por dónde empezar. Entonces, ayudar a sistematizar eso es yo lo que creo que hemos ayudado a ordenar, a que aflore y a que ordene. Entonces, las herramientas de la mediación, pero no para que formemos mediadores. La mediación es una herramienta preciosa, una alternativa valiosísima, pero a veces, y también se ha dicho en la mesa anterior, está como encasillada en unos protocolos a los que parece que si no eres mediador no puedes atender un conflicto. Entonces, yo creo que en el año 2013 ya hicimos un libro que se llama Escenaris del Diàleg, donde de alguna forma intentábamos poner de manifiesto todo el potencial que los profesionales tienen y todas las buenas prácticas que están haciendo en materia de gestión de conflicto de las que no son capaces, pero de los que no son conscientes, pero que son capaces porque lo están haciendo cada día. Y esto intentamos recogerlo en un libro, desmitificando lo que se podía entender por mediación y a la vez poniéndolo en su lugar, porque es importante que tenga su lugar y que tenga su reconocimiento y que realmente sea la herramienta para lo que es necesario, ¿no? Pero que también
se empodere a todos los profesionales que están cada día resolviendo conflictos, pero que sepan qué herramientas se están utilizando y cómo las están utilizando. Prevención es una palabra que, como también Chus en su exposición nos ha dicho, se puede hacer de muchísimas maneras. Nosotros hemos apostado por una, y la manera de hacer prevención es utilizando estas herramientas del diálogo, estas herramientas que son de del vínculo como herramienta, pero que si no es de verdad no vale, o sea, no se puede fingir. Y el vínculo tal y como lo estaba planteando, lógicamente, la mesa anterior y también nuestra ponente. Un vínculo que sea en profundidad, un vínculo que te relaciona con el otro, pero por la solidaridad, por el reconocimiento, por la capacidad, etcétera, etcétera. Y entonces hicimos un libro que se llama Teixint Complicitats en el 2015, 2013 fue el primero, 2015 el segundo, donde queríamos poner de manifiesto el tema de la transversalidad, que todo el mundo habla de ella y parece que al final no sabemos cómo enfocarla, ¿no?, y cómo hacerlo. Y transversalidad, tal como nosotros la entendemos, tiene prácticamente todos los ingredientes que ha dicho Chus y, lógicamente, los que están desarrollados en la mesa anterior y no lo voy a repetir. Pero esto lo hemos plasmado, o por lo menos lo hemos intentado, en un título muy sugerente, que es el del segundo libro, que se llama Teixint Complicitats. Porque si no se pueden, si no tenemos complicidades entre nosotros como profesionales, también es difícil que lleguemos a los ciudadanos y lleguemos a la población a la que tenemos que atender. Y tejer es el proceso mediante el cual tú puedes llegar a esa complicidad. No te cae del cielo, hay un trabajo. Y eso a veces, como decía Agustí, nos aburguesamos, y yo también, porque me voy a jubilar, ya tengo el relevo asegurado, y dejas que sean los otros los que trabajen, ¿no?, que es lo que hemos hecho Robert y yo hoy, no habéis dado cuenta, el trabajo lo habéis hecho vosotros. Pero sí que es verdad que tejer es el proceso de tejer. Un jersey no se hace de un día para otro, tienes que poner los puntos, contar, que no se te escape ninguno, hacer bien la sisa, pensar en el cuello, en la manga, no sé qué. Pues todo eso es lo que se intenta hacer también a nivel comunitario. Y la comunidad es el lugar que nos une a todos, que nos liga a todos, que nos une a todos. Hay un hilo invisible en el que todos estamos conectados, no solo los de la COP. Estamos todos conectados. Y no es una cosa metafórica solo, es una cosa en la que yo creo profundamente, porque sí que estamos en una conexión en la que lo que yo haga dentro de ese grupo, lógicamente, y los sistémicos lo saben, va a influir en todo lo demás, o lo que no haga también. Y así llegamos al 2017, que es hoy, cuando presentamos un libro donde hemos puesto el acento en el tema de la formación y del que Robert os hablará un poquito más ampliamente. El que hagi sortit el llibre us allarga 5 minuts l'estada a la jornada, ho sentim molt, però pensàvem que valia la pena. Ho dic perquè no estava clar si el podríem ensenyar, l'ensenyem avui o no. Val? Abans de canviar, de totes maneres, l'Anna ha dit que jubila, no jubila del tot, no. Ella diu que jubila perquè, sinó que passa a una situació de treballar un quart de jornada, vol dir treballar, i per tant estarà en l'equip, estarà present i ens acompanyarà. El que passa és que gaudint de més temps per ella, cosa que a mi em tocarà aguantar tota la jornada, i la Núria Mora, que la tenim allà, pels que la conegueu, serà la persona, alguns ja la coneixeu, sobretot si sou de Justícia Juvenil, perquè és de l'ESMAD des de ja fa molts anys, serà la que també m'acompanyarà. Passada, aprofitarem a l'acte per donar-te gràcies de tots aquests anys. M'ha fet sentir, sent un cinquenton, no ara, sinó com vaig començar, m'ha fet sentir ser novato i gaudir 3, 4, 5 anys en la sensació de ser un novato que desconeix la feina i que l'he pogut. Només 3. A dia d'avui encara sóc el nou de l'equip. És una realitat. A partir del dilluns ja seré a l'intermig. Aviam, el que sí que toca és mostrar-vos el llibre, que és el que presentem avui. Val? En tenim alguns exemplars de paper, tothom no el té ni el tindrà perquè tenim els que tenim, però sí que
ara o una miqueta més endavant, tothom podrà tenir en versió PDF aquest document i, per tant, gaudir-ne i tenir-ne coneixement. Sí, és veritat? Exacte. Dues coses només de dir què és aquest llibre, seguint aquesta trilogia de parlem de mediació, parlem de prevenció, parlem d'una altra pota molt important del programa que per nosaltres és la formació. Avui aquest ha sigut el tema central d'allò. Nosaltres el que hem volgut, després de 13 anys de programa, on en la majoria de municipis que hem anat, sigui per aquell o sigui pel del costat, hem estat fent formació, és molt important per nosaltres, hem recollit molt material i el que teníem ganes era de posar-lo a disposició de tothom, val? De totes les formacions que hem fet vinculades al nostre programa, vol dir formacions fetes a la comunitat, fetes a tècnics de les diferents àrees, com us han explicat, inclús polítics, per integrar-los i poder-ne parlar. És la forma de posar-ho a disposició de vosaltres. En diem un manual, no un receptari. Un manual vol dir que contingui tot un seguit d'elements perquè vosaltres en feu el que considereu més convenient. Vull dir, us pot servir, en podeu utilitzar un tros, pot ser guia, però sobretot penseu en que l'important és que després cada un ajusti la seva realitat, perquè per nosaltres, tots i cada un dels cursos que hem fet, cada curs és ell mateix, diferent de l'anterior i diferent del que vindrà després. Anem a municipis diferents, intervenen persones diferents, són moments diferents, per tant, fem formacions diferents. Tres coses té aquest llibre. Una és què entenem per formació, és important per nosaltres. Entenem per formació. Nosaltres volem, sobretot, que serveixi a la gent que ha d'anar-hi, i quatre paraules estan escrites en aquest llibre sobre el que nosaltres pensem que ha de ser la informació: útil, vivencial, propera i divertida. Això no sabem si ho aconseguim, però és important que sigui divertida. Si la gent no s'ho passa bé a la formació, anem malament. Per tant, l'expliquem com un espai, la formació, que sigui aquestes quatre paraules que tinc, però sobretot el que volem, la formació l'entenem com a creació d'espais, com a gestió d'espais, on passin coses, on es creïn coses i la gent pugui agafar el seu aprenentatge, pugui treure del que estem generant nosaltres i cadascú vagi amb el seu bagatge. Estic segur que les diferents formacions que hem fet, cadascú ha après coses molt diferents, doncs que bé, el que li pugui haver interessat. És una part de les nostres discussions sobre el que pensem que és la formació. Una altra part, que en el llibre són dos capítols, però és una part, que és que va des dels papers que nosaltres teníem, ho dic per si alguna vegada heu vist en el curs amb els paperets aquell que és el guió del que has de fer la sessió d'avui, la sessió de demà, els diferents espais, els nostres esquemes de formació, els diferents espais que tenim, els nostres, com tractem la teoria, com tractem la pràctica, com fem els roleplays, com fem els exercicis, tot aquest apartat, junt amb un següent per si us pot servir, amb tots aquells casos concrets definits de roleplays, d'exercicis, del d'allò. Fins i tot podreu trobar el de les festes del poble, que està en el tercer capítol, que podreu mirar, que com veureu, i sempre passa, han fet el que els hi ha donat la gana, però que partia d'una petita història que ens va semblar bé que es pogués parlar. El tercer apartat, que és el quart capítol, és important, és el que és fruit del treball fet a la COP. El llibre era temes de formació nostra, però com que era formació, en aquest últim capítol el que volíem era recollir això, tot el treball que s'ha generat, tot l'escrit. I per dir-ho d'una manera, jo penso que hi ha una cosa que és important, que hem treballat a la COP, tot el que heu vist que us han ensenyat, totes aquestes emocions, tot aquest treball, tot aquest fer-ho, penso que fins i tot l'acte de l'organització de la jornada la podrem posar en les pràctiques que han fet, perquè ha sigut una pràctica magnífica de com ells fan el treball i nosaltres venim al després solo per ensenyar-me el libro, ¿vale? I per tant, entre l'escrit que podreu llegir aquí i tot el que heu viscut, doncs sabreu el que s'ha treballat. Hi ha una cosa important sobre aquesta COP, que és el que nosaltres ens vam plantejar a principis del 2016, quan vam voler muntar això i vam pensar que volíem tenir una COP molt petita, de 15 o 20 persones, després anàvem pensant que volíem gent que fos realment interessant, que tingués capacitat, i això ens anava creixent.
Van dir, no, farem una cosa ajustadeta, petita, l'anterior havíem arribat a ser només una dotzena de persones, fem molt pocs, però sobretot que siguin bons i que en sàpiguen. Clar, quan vam començar a mirar això ens en van sortir massa i no ens vam atrevir a deixar ningú fora. I per això vam arribar a ser les 34 persones que abans he citat que hi eren. I què els hi ensenyem amb aquesta gent? Imagineu el papelón que a nosaltres ens va tocar fer quan la gent que ha pujat aquí dalt no és fruit del que els hem ensenyat, sinó que ja ho portaven a dintre, vale? Nosaltres els hem ajudat a casa a posar una miqueta. Què els hi ensenyem? Jo penso que vam fer una cosa molt ben feta, que és assumir la realitat, en saben molt, tenen molt de coneixement. L'únic que hem de fer és el que deia abans. Els oferim un espai i que treballin. I si hi ha cas, com ha dit abans el Marc, els donem una indicació al principi i ja faran. I és el que hem fet. Per tant, penso que ha sigut la jornada una demostració important del que hem estat treballant. Res més per part meva. Una mica, si em permeteu, aquest llibre és el tercer llibre, que no vol dir, espero que sigui l'últim del programa, només faltaria, però sí que és veritat que marca una etapa i és un abans i un després. Per nosaltres també, no només per l'etapa professional en la que estem, sinó perquè mai havíem enfocat la formació de la manera com l'hem enfocat en aquesta ocasió. Mai havíem tingut un grup de 30 i tantes persones durant un any i mig. Això era com una bogeria, no? I penso, i ara què farem? Bueno, doncs hem anat construint el format i el mètode conforme anaven venint les sessions. Vull dir, no hem fet una cosa ja totalment pensada i articulada des de bon principi. Teníem un guió i aquest guió l'hem anat adaptant i ajustant a totes les aportacions i a tot el feedback que teníem dels companys i les necessitats i les coses que ells també anaven pensant i anaven abocant en aquell espai que compartíem. I això és el que jo crec que ha donat aquesta particularitat, aquesta cosa genuïna i absolutament impensable al principi de que 34 persones resisteixin durant un any i mig de venir a Barcelona des de les quatre puntos cardinals de Catalunya a veure què ens han preparat aquests dos avui, no? I era una mica al·lucinant també per nosaltres. Llavors, aquest és un abans i uns després, perquè per nosaltres mai serà igual. La formació no la podrem tornar a enfocar de la mateixa manera. És així. Llavors, ja estem pensant fórmules, que ja les pensarem tripartito, amb la Núria, perquè ja no estarem només dual, això serà triangulat. Llavors, aquestes fórmules que lògicament tindran en compte al màxim les realitats dels municipis i de les persones amb les que treballarem, també intentarem en aquesta, diguem, nova etapa incorporar, integrar més els professionals de justícia, per tot el que ha dit el Felip, que es feia portaveu de tots els professionals que treballen a justícia, que ja tenim als territoris, tenim els tècnics de medi obert que ja estan participant de ple en aquest programa en tot el territori. Però sí que és cert que potser els equips tècnics ha estat una cosa que s'ha iniciat enguany, o sigui, el 2016, i que també és una cosa que treballarem més, no? I una altra cosa és que si hem fet una formació de formadors i hem parlat d'acompanyament i hem parlat d'avaluació i hem parlat de revisió, doncs potser haurem de pensar fórmules que ens permetin mantenir el contacte amb les persones que hem fet una formació de formadors i que sempre tinguin la possibilitat de que revisem i que parlem una mica de com els hi està anant. Jo no vull acomiadar-me perquè encara falta 5 minutets, però sí que us vull llegir el que tenia apuntat perquè si no me va poner a llorar i no quiero. Llavors, per nosaltres també és una satisfacció i ho he subratllat perquè és de tot cor que ho dic, però també és una responsabilitat fer el que hem fet. És una gran responsabilitat, no és només una qüestió de generositat, com deia la Olivia, que moltes gràcies pel teu discurs, que estàvem allà el Robert i jo que aguantant-nos les llàgrimes i la resta també, però perquè pensem que s'ha de donar testimoni de tot el que es pot fer i de que es pot anar molt més enllà del que nosaltres hem fet. S'ha de donar testimoni perquè tenim moltes coses per agrair
tenim molt per agrair i això no ens el podem quedar per nosaltres. Tot el que tenim és com un tresor que hem anat acumulant durant tots aquests anys, i ja no parlo només de la feina que fem amb els municipis durant aquests 13 anys que a mi em toca ja fer avui el 13è aniversari, no?, sinó amb tota l'experiència acumulada d'haver estat abans, des de més de 40 anys que portem dedicats a la feina, com a educadors, mediadors, tècnics de medi obert, el que vulgueu, no? Però tot això no te'l pots quedar per tu. Jo crec que és una responsabilitat de cadascú de nosaltres, arribat a un moment de la teva vida en què ja t'estàs pensant més a marxar que a quedar-te, no te'ls pot quedar. I jo crec que és una responsabilitat poder regalar-lo, no compartir-lo, que m'agrada molt més perquè ens implica a tots. I tenim que continuar teixint complicitats i per això us volem donar les gràcies i més gràcies als que heu estat amb nosaltres i als que veniu i esteu d'alguna manera lligats a nosaltres i nosaltres amb vosaltres. Gràcies, moltíssimes gràcies. I I el centre d'estudis ens ha reservat una sorpresa i em toca dir-vos-ho, no ens conviden a dinar. Però a totes les persones que han estat participant de valent, amb entusiasme, amb xupant-se quilòmetres, participant en totes aquestes reunions que hem fet i les que hem anat en el seu territori i les que han fet en les seves hores lliures, el centre d'estudis ha preparat uns certificats per reconèixer tota aquesta tasca i aquest aprenentatge que hem fet durant un any i mig i que els hi entregarem ara. I que falten alguns. Hi ha persones que avui no han pogut venir, però ja els hi farem arribar.